Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Clara, tinc un dubte. Digues, si et puc ajudar. Em sembla que sí. Mal de cap s'escriu tot junt o separat? Les dues formes són correctes. Doncs no sé si m'ajuda gaire, això. T'ho explico. Mal de cap ho hauràs d'escriure junt quan es tracti d'alguna cosa que t'amoïni. Unes bones cabòries. Com ara que no m'agafessis el telèfon ahir, no? No, això no és tan greu com perdre el mòbil i que te n'hagis de comprar un altre. Això seria un mal de cap. D'acord. I separat? Mal de cap. És quan el mal es concentra aquí, al cap. Ja ho entenc. Però no m'has dit per què no em vas contestar la trucada. És que tenia mal de cap. I m'ho he de creure, no? Quin dels dos maldecaps tenies? Mira, fent el plural els podràs distingir. Mal de cap fa el plural al final, mal de caps. En canvi, mal de cap fa mals de cap. Una cosa són mal de caps i una altra mals de cap. Ets molt bona aclarint dubtes. I canviant de tema, eh? Què vols dir? Bé, encara que no m'hagis donat cap bona excusa per no agafar-me el telèfon, no t'ho tornaré a preguntar. Tinc mal de cap de tant pensar. I altres maldecaps que em preocupen. Exagerat! Mal de cap tot junt és una preocupació. En canvi, separat és un dolor al cap. Mal de cap.